I així es continua la recerca. Guàrdia Civil, conjuntament amb la policia local, mantenen activat un dispositiu per trobar el responsable de l'atropellament que es va produir ahir devers les 7 de la tarda en aquesta carretera que uneix a Eivissa amb Sant Miquel, justament en el tram on ens trobem, en el quilòmetre 3,2, en el seu pas per Santa Gertrudis, el terme municipal de Santa Eulària de Riu. Diu que es tracta d'una veïna d'aquest nucli urbà de Santa Gertrudis, que tenia 77 anys i que el cotxe la va atropellar, el conductor del qual va fugir, quan aquesta dona intentava creuar d'una banda a l'altra de la via arrossegant un carretó. Segons fonts policials, el vehicle va arrossegar la dona 15 metres i els efectius d'emergències que es van desplaçar fins aquí, fins al lloc dels fets, no van poder fer res per salvar-li la vida, ja que va morir a l'acte. Avui els veïns de Santa Gertrudis estaven commocionats per la notícia. No es pot anar bé la ciutat aquí, però si a voltes se descuida i va més malament que no pot, i així per això passen aquestes coses, sí. Le habrá pillado el señor o el que se dio la fuga, le habrá pillado a saber si estaba bien iluminado, bien... no se sabe. O cómo estaría el del coche, no se sabe. Faria falta que els conductors anessin per allà, es troben aquest un poc més d'espai i més... y es mi conciencia, los conductores. Sé que sí que es verdad que los coches allí creo que no respetan a nadie la señal. Van lanzados, creo, pero quizás un poco más de control. Com us comentava la darrera hora aquí a Eivissa, és que continua aquesta recerca conjunta entre la Guàrdia Civil i les diverses policies locals de l'illa per trobar el responsable d'aquest atropellament mortal de la veïna de Santa Gertrudis de 77 anys. Dic que és la primera víctima mortal a les carreteres pitiüses d'aquest 2015.